Molt bona nit i benvinguts al concert del Vila Ensemble que s'emmarca dins la campanya Músics amb denominació d'origen de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, amb la intenció de fomentar el turisme a la comunitat. Comencem. El que passa és que jo no sé vostès, però jo me n'he vingut a la plaça de Bous per a presentar-vos un concert i jo no he trobat cap músic. No veig per ací ni a Loreto, ni a Gemma, ni a Sagra, Jorge, Esther, Javi, Ares, ni a Raquel ni a Miquel. No sé vostès, però jo no els veig. I he estat pensant que igual és que com ja tenen una seguideta ells en fer actuacions en vídeo, pot ser el concert que ens espera avui és via online. No ho sé. I no sé què podem fer. Els esperem? Els cride per telèfon? O mirem a la pantalla a veure si apareixen per ahí? Vinga, va, mirem a veure què passa. Bueno, yo creo que... ¿Cuánta gente? Bueno... ¿Alguien la puñeta? Acabe de trobar la caña. Sagra, ¿tú ya estás? Montando el clarinete y estoy lista. Pues paso a recogerte y vamos juntos, ¿vale? Vale. Voy ya, ¿eh? Estoy en un minuto. Venga, nos vemos en un momento. Ahora. ¿Sagra? Sí, pasa. Pues todavía estás así. Me vas a poner la que no la encontraba. Toma, que nos están esperando. Mare, que me vas. Ahora. Vale, paquetes i el caixó i me'n vaig ja cap a la plaça de Bous, però ja corrent. Vinga, ara vaig jo també. Ai, mare, que ja és l'hora. Res, a mi encara queda per fer-me el moño, però me'l faig en seguida i puig evitant. Ara es veiem a la plaça de Bous. Hola, buenas, amics. Com esteu? Bé? Esteu a punt? Espereu-me que vaig, vau dir que de negre. Jo de negre, perquè no vau dir si de llarg o de curt, per tant, cada un que vaya com vulga. El que lleva allí en no res, perquè tracta de pujar la boquella. Hasta ara. Adéu. En la plaça de Bous fa un fred que pela. Semblem una rebequeta o un mocador, no? O què? Bueno, bé, ara es veiem. Fins ara. Papers ja estic. A veure, els xiquets estan a punt. Robeta pa demà, també. Esteu ahí, ja? Ai, mare,
Vale, pues vaig. Xiquets, agarreu la mascareta, que se n'anem. Però què tal s'ha fet? Me'n vaig, espereu-me que ja vaig. Encara com que heu vingut. I per fi estan amb nosaltres. Se'ls saben de memòria, saben els noms, però de tota manera igual ha vingut algú que està despistat i jo vaig a comentar-los qui són. Tenim i per favor un fort aplaudiment per a Gemma, Ares, Sagra, Jorge, Esther, Miquel, Javi, Raquel i Loreto. Bé, jo sé que la majoria de vostès els coneixen, però potser hagi vingut algú que no els hagi vist mai. I no em referisc als músics. M'estic referint a la història entorn als vídeos musicals que cada setmana presentava el Vila Ensemble de Bocairent. Al principi de tot va néixer un poc sense voler. Bé, ells diuen que sense voler, però a mi em fa la impressió que als dies de confinament els picaria tot el cos picant-los. No podrien estar tant de temps al sofà, acostumats com estaven a tanta marxeta i a tant d'ensaio. Així que a partir d'un primer vídeo que van fer les flautes i que després van ampliar a la resta del grup, començaren a buscar cançons amb una temàtica comuna. Van començar a perseguir cançons que anaven d'estar junts, que era precisament el que no podien aconseguir a través de la presència física com ara, del tacte, però que sí que van aconseguir i que ens van transmetre a tots a través de la màgia tan especial de la música. La música la van emmarcar a la pantalla, com ja hem vist. I aquesta ubicació va donar lloc a xicotets teatrets abans de cada cançó. Les ganes d'estar junts i de tocar, de sentir alegria, els feren improvisar teatrets que en realitat eren el reflexe del seu caràcter, de la seva forma de ser i d'encarar la vida. La manera de fer front a uns moments tan delicats en què els calia somriure i compartir aquest espai amb més persones. Així que unes vegades ells, altres amb la col·laboració dels balls de les xiques de la banda, fins i tot amb l'ajut de tota la banda al complet, van anar incorporant a poquet una escenografia a la música. I al final, quan es van retrobar, van triar un escenari comú, un escenari entranyable per a ells i per a tots vostès, per tal d'editar aquest últim vídeo que tant els ha agradat a tots, el seu poble, Bocairent. Bé, doncs, aquesta nit escoltarem un concert que està dividit en dues parts. I ara els contaré només la primera, després ja la segona. La primera la formaran les cançons que es van filmar durant el confinament. La primera d'elles, Thank You for the Music. Després, Volar. Després, Close to You. Seguida per Happy Together. També Let's Twist. Blame into the Boogie. Je veux i finalment Estando Contigo. Amb tots vostès, el Vila Ensemble de Bocairent.
Thank you.